Renfa Mercaderies ha presentat, en el marc del Saló Internacional de la Logística, els resultats del primer quadrimestre de l'any, fruit de la seva nova estratègia de gestió. El resultat operatiu és positiu per primer cop a la història i amb més d'un milió d'euros significa una millora del 118,3% respecte del mateix període del 2007. El pla d'inversions dedica 480 milions d'euros en recursos d'atracció i càrrega, amb 100 noves locomotores elèctriques i prop de 500 vagons i la plataforma tecnològica Òmnium. De la plataforma destaca la compra de places de contenidors per internet en el tren i dia que el client prefereixi i la contractació de serveis logístics complementaris. El nou estil de gestió inclou acords amb altres empreses com el que signaran en ferrocarrils de la Generalitat i Comsa. Firmaremos el acuerdo mañana por la mañana para realizar los transportes de contenedores entre la planta de Seat Martorell y el puerto de Barcelona utilizando el ancho Renfe, donde bueno vamos a intentar eliminar de la carretera en este recorrido aproximadamente 32.000 circulaciones de camiones anuales.